Carme i Lourdes, moltes gràcies a l'acceptar de fer el pregó de la festa major. No puc dissimular l'emoció i l'orgull que sento d'estar avui aquí compartint amb vosaltres el balcó de la nostra vida. Des de la tardor del 1983, ja fa 39 anys, que sou les encarregades de la salut del nostre poble. Heu vist a néixer moltes ganxes i ganxos, i també n'heu vist molts que ens han deixat. Durant aquests anys heu estat sempre al nostre costat, controlant la nostra salut d'una manera excepcional. Quan vàreu arribar a Organyà, el consultori era aquí a Cal Gannau, al carrer Major. Després es va traslladar als baixos de l'Ajuntament. Amb la vostra insistència i compromís vau aconseguir un consultori nou dotat d'un espai modern a l'alçada del nostre temps. I amb el vostre treball i constància heu aconseguit millorar la sanitat del nostre poble. També vull destacar el vostre acompanyament davant els anys de pandèmia, uns temps complicats i plens d'incerteses davant les mesures que anaven sortint. Cada vegada que volia fer un acte o una festa, tocava la Carmen i ella sempre em deia: Tino, vés amb compte que això no pinta bé. I sobretot, mascareta, gel, distàncies i molta precaució. En nom meu i del poble d'Organyà us vull donar les gràcies per tots aquests anys de dedicació i de formar part del nostre poble com dos ganxes més. I ara tan sols em queda desitjar-vos molta sort i un llarg camí. Gràcies, Carmen. Gràcies, Lourdes. Il·lustríssim senyor alcalde, regidors i regidores, ganxos i ganxes, amics i amigues, moltes gràcies a tots per la vostra presència. Sigueu benvinguts en aquest inici de la nostra estimada Festa Major. Ens sentim molt afortunades d'estar aquí, de pronunciar el pregó de la Festa Major d'enguany. En el si de la crisi sanitària provocada per la pandèmia, agraïm molt que ens hagin confiat a nosaltres la paraula d'aquest pregó tan especial. Ara, malgrat que encara hi ha situacions de Covid, ja ens podem reunir, ja podem passejar pels carrers del poble, retrobar-nos i celebrar la festa. Volem celebrar la vida compartida amb cadascú i cadascuna de vosaltres. I també volem aprofitar l'oportunitat per explicar-vos la nostra experiència com a dones professionals de la sanitat dins del nostre poble. Deixarem que siguin les paraules d'Irene Solà les que encetin aquest pregó. Acanto jo i la muntanya balla i llegim. Respiro ben fort perquè m'arribi fins al fons de tots dos pulmons aquest aire tan net, tan mort i tan pur de muntanya. Aquest aroma de terra, d'arbre i de matí. No m'estranya que sigui més bona la gent aquí dalt, més autèntica, més humana, si respiren cada dia aquest aire. Nosaltres respirem aquest aire cada dia i sabem que ens agermana i ens fa grans. També sabem que aquest aire pot ser glaçat i insolent, que ens dona salut i també ens la pren. Sobre aquestes pedres, sobre aquest cel, vora aquests rius i rierols, la vida és una i és la nostra. La sabem totes i tots, la respirem i la compartim. L'experiència a la muntanya és fascinant i és dura i s'infiltra per tots els racons. La nostra tasca sanitària està fortament relacionada amb l'espai que ens acull.
perquè forma part de la vida de cada pacient i també de la nostra. Ara canviem l'escenari, de la muntanya a la medicina, que també és l'espai que ens ha acollit en la nostra vida. Estudiar medicina 45 anys enrere o començar a treballar com a metgessa als anys 80 no era ni de lluny com pot resultar fer-ho avui en dia. El percentatge de dones estudiant el grau de medicina a Catalunya ha augmentat radicalment en els darrers 50 anys. S'ha passat d'un 85% i un 15% de dones a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona, aleshores l'única impartint els estudis, al 70% de dones i el 30% d'homes aproximadament a les facultats de medicina catalanes actuals. Són dades esperançadores, però tot i que la professió de la medicina en els darrers anys s'ha feminitzat, els càrrecs de poder encara són en mans masculines. Ara, pràcticament tothom ha normalitzat el fet que hi hagi metgesses a les seves consultes. Val a dir que quan vaig decidir estudiar medicina, el meu pare no ho va aprovar. Ho considerava una professió d'homes i no li semblava bé que jo anés a Barcelona a estudiar per ser metge. La meva mare, gràcies mare per haver-me transmès la visió feminista del món, va insistir. I totes dues, recordo com si fos ara, vam agafar el tren fins a Barcelona i vàrem anar a l'Hospital Clínic a formalitzar la matrícula. Després de les oposicions, vaig escollir el meu destí. Organyà, el poble de les homilies, les parades de pomes i bolets a la carretera. No en sabia massa cosa més de la plaça on passaria la major part de la meva vida. Els primers temps del meu destí no van ser fàcils. Era dona, molt jove, tenia 25 anys, feia molt poc que havia acabat la carrera. El fet de treballar en un poble petitó tenia coses fantàstiques, però complicava la feina. Com ja hem dit, aquest aire tan net i tan pur ens dona salut i també ens la pren. En l'àmbit professional, ser metge rural implicava un aïllament total, estar de guàrdia les 24 hores del dia. Fer festa algun cap de setmana si el senyor Vila, l'alcalde del moment, ho autoritzava i el metge de Coll de Nargó hi estava d'acord. Però era la meva plaça, era el que havia desitjat sempre. Com a contrapartida, tenia un àngel a la meva vora, la persona que m'ha acompanyat en els moments més feliços i més complicats, tant en l'àmbit personal com professional de la meva vida. Molts cops penso que sense ella res hagués estat igual. Ella fa que tot fulli, que tot es resolgui, que el dia a dia sigui fàcil. La Lourdes està la meva infermera, una altra germana, psicòloga, sac de gemecs, una gran professional, digna d'exemple de Florence Nightingale, una infermera que va molt més enllà de la xeringa i l'esparadrap. Avui tinc una emoció gran pel fet de compartir amb ella aquest pregó de la festa major. Els meus inicis també se situen a Barcelona, on amb tan sols 17 anys vaig iniciar els estudis de la carrera d'infermeria i em vaig instal·lar a casa de la meva germana Conxita, també infermera. Se'm fa molt difícil recordar la meva vida sense la motxilla de la infermera, ja que ha estat tota una vida de dedicació i admiració en aquells moments, admiració a aquesta professió tan humana i que tant estima. Contràriament al que succeïa a la Facultat de Medicina, en aquells moments a infermeria eren dones, dones que tenia cura dels malalts. No recordo que hi hagués cap noi a la meva promoció. Actualment, tot i que en el nostre col·lectiu hi ha una majoria aclaparadora de dones, cada vegada són més els homes dedicats a la tasca de cures d'infermeria. I em consta que hi ha grans professionals del gènere masculí. En acabar la meva carrera, vaig iniciar treballant a hospitalària i més endavant a Martinet, fent el que m'agradava, que era l'atenció primària en un àmbit rural. Molt agraïda a la Martinet i a la Cerdanya, que m'han tractat molt bé. En l'any 83
Amb 25 anys, després de guanyar les oposicions, vaig escollir la plaça d'Orbanyà. Eren uns altres temps, disposàvem de pocs recursos materials per poder fer la feina. Es treballava molt la patologia aguda, molt poc la prevenció i l'atenció al malalt crònic. En l'àmbit formatiu, l'aïllament feia que fer qualsevol curs o assistència a un congrés fos pràcticament impossible. Actualment, amb la reforma sanitària, disposem del material adequat per fer front a qualsevol patologia, fent reciclatge i cursos presencials i en línia. I dediquem temps a fer alguna cosa molt important com és la prevenció i l'atenció comunitària. Però és que jo he tingut la gran sort de créixer al costat d'una gran persona, una gran professional, la doctora Clotet, com tots sabem. Les dues hem format un equip durant 40 anys. Ella ha estat la meva mestra, la meva metgessa, la meva companya i una gran amiga. Una de les moltes qualitats que admiro d'ella és el seu potent ull clínic. Tan aviat com entrava algú al seu despatx, un pacient semblava que li fes un escàner. Enfocava el diagnòstic i rarament s'equivocava. Aquest fet té poc de màgia. La fórmula ve a ser una barreja d'experiència, de coneixement i de l'estat de la salut de persones de les molts anys enrere i del saber del seu entorn. Recordem que està en moments complicats. ¿Quieres que lo aguante yo? De treball conjunt. El primer, la lluita compartida amb les companyes de Coll de Nargó, la senyora Dolors Ferrer i la doctora Antònia Peralba, per mantenir els consultoris locals davant la insistència per part de les autoritats sanitàries, seguint el pla de reforma d'atenció primària, perquè ens incorporéssim al Cap d'Oliana i ens centralitzessin les consultes i les urgències des d'aquesta localitat. Vàrem aconseguir frenar-ho. Potser perquè, com diu la doctora Peralba, tenim un caràcter molt fort i les idees molt fermes. Tant que els va quedar clar que nosaltres érem una mena de república independent de l'àrea bàsica de l'Alt Urgell, des de la zona nord, ens deien. I vàrem consentir en mantenir els consultoris locals. Pensem que és imprescindible continuar exercint l'atenció sanitària en les nostres respectives poblacions. I és un orgull i una sort que això continuï sent així. El segon, la pandèmia per la Covid. Un fet que mai no hagués pensat haver de viure, on professionals i pacients van patir molt. Nosaltres ens enfrontàvem a un enemic desconegut, sense pràcticament cap protecció. Veient com pacients en qüestió d'hores empitjoraven, sense cap opció terapèutica, i sabent que molts companys nostres morien per la infecció d'un virus totalment desconegut i imprevisible. Realment, vist ara de la perspectiva que dona el temps, va ser una situació molt complicada. Permeteu-me reproduir un fragment del jurament hipocràtic, el modern, el del 2007. Recordaré sempre que hi ha una part d'art i una part de ciència en la medicina i que la simpatia, la calidesa i la comprensió poden ser més poderoses que el millor bisturí o el millor medicament. Nombrosos estudis demostren que la relació clínica de confiança és per ser terapèutica. La tasca del metge i infermera de vegades no és només curar, sinó acompanyar el malalt, enllà, ser allà, al seu costat. Això crea relacions estretes. Molts pacients t'expliquen problemes molt íntims, mèdics o no, que no han confiat a ningú. Fent aquest tipus d'atenció sanitària hem estat molt felices i n'estem molt orgulloses. Tenim la sort de poder dir que hem tingut una vida professional plena, una feina molt gratificant en un entorn preciós. Pocs professionals han treballat quasi 40 anys en la mateixa plaça. Ho sabem tot de vosaltres. Tenim un coneixement holístic, no només de la vostra condició física, també de la psíquica i de la social.
i no tan sols en l'àmbit individual, sinó també familiar i comunitari. Durant aquests 39 anys hem conegut i atès dins una mateixa família diferents generacions, els avis, els fills, els nets, i això es fa sentir molt a prop de la gent. És per això que reivindiquem ara i aquí la figura del metge i infermeria de família dins el sistema sanitari i la importància d'allò que es diu longitudinalitat, restar molts anys a la mateixa plaça, fet que, com nombrosos estudis demostren, salva vides. Des d'aquí demanem que no s'acabi. Cal incentivar l'atenció sanitària en un medi rural, fer-ho atractiu per als nous metges i diplomats d'infermeria, que sigui per ells una opció de vida i es quedin al poble, que continuïn cuinant aquesta confiança a foc lent. Estem segures que vindran nous llaços entre professionals i pacients, tan bonics i ferms com els que hem anat trenant, vosaltres i nosaltres, durant tot aquest temps. Ara, per problemes de salut, he hagut de penjar la bata abans del moment previst. No trobo faltar la feina. Aquests darrers anys de pandèmia han estat esgotadors, però sí a vosaltres, als meus pacients. També enyoro l'adrenalina i les meves companyes de mirada brillant, la Lourdes, la doctora Peralba, la infermera Dolors, Nuri Carmen administratives, l'Angelina de la farmàcia i totes les companyes i companys del Cap d'Oliana. Amb elles he viscut moments de tots colors i 1000 històries que m'han fet créixer com a persona i com a metge. A elles, sé que són per aquí, 1000 i 1000 gràcies per la confiança, per escoltar-me, per l'amistat i per l'estima. A la gent d'Organyà us dic que espero haver estat a l'altura de les vostres expectatives i demano perdó pels meus errors. Gràcies per la confiança i gràcies per deixar-me entrar a casa vostra. Gràcies per tant. Sempre us portaré dins del cor. Organyà ha estat un poble molt acollidor, així com la gent de les poblacions del costat. M'hi he trobat molt bé, no només a nivell professional, sinó també com a veïna. I he tingut els meus fills, el Gerard i la Sandra. Tinc la casa i m'agrada participar i col·laborar en les festes, en actes, en fires. També està la regidora de Sanitat i Ensenyament. I vull tenir avui un record molt especial per la meva germana Trini, a la que tinc permanentment en el pensament i en el meu cor. A ella li hagués fet molta il·lusió fer-me costat en un dia com avui. Vull també donar les gràcies per la seva ajuda i fer tot més planer a la meva companya de Nargó, la infermera Dolors, a la doctora Peralba, a les administratives Carme i Núria, a l'Angelina de la farmàcia i a tots els companys del Cap d'Oliana. Ja acabem. Per concloure, permeteu-me també en un dia festiu com aquest que us parli de la felicitat. La felicitat és un sentiment que necessita ser compartit i que s'encomana. Creix quan notem l'arrelament i el sentiment de pertinença al grup, a la comunitat i al poble. Doncs vinga, respirem ben fort, com deia Solà, i que res ni ningú ens esborri el somriure. Hem dit que la felicitat s'encomana. Avui desitgem que us encomaneu un virus, el virus de la rauxa, de l'alegria i del bon humor, i de la diversió. Passeu-vos molt bé, balleu i estimeu-vos molt. Gaudiu d'aquests dies de festa major. I ara sí, acabem aquest pregó i donem el tret de sortida de la festa major. Visca la gent d'Organyà I visca la festa major!
Carme, l'emblema d'Organyà, que són les homilies, aquest acte ja suposa les homilies d'Organyà. Moltes gràcies. Gràcies. És un detall que ens fa moltíssima il·lusió i sempre estarem agraïdes per tant com ens ha donat el poble, l'Ajuntament i la gent d'Organyà. Moltes gràcies a tots.